La classe del cor infantil dels Amics de la Unió ha començat com passa habitualment, però amb aquesta copa observant l'assaig. És el resultat d'haver guanyat el concurs Let the People Sing, organitzat el cap de setmana a Luxemburg. El cor ha guanyat una competició amb més de 50 anys d'història i on els granollerins han participat com a representants de Catalunya Música. Un reconeixement a tota la trajectòria, a la tasca que portem fent al llarg de 17 anys tot un grup de gent, a tota la gent que està conduint tota la nostra escola coral en els grups de més petits, als nanos, als nois i noies del cor, que fan tantíssimes hores d'assaig i tanta exigència. El cor ha guanyat la categoria jove, però també l'absoluta. Ho han fet després de cantar en els 10 minuts que tenien de marge temes del granollerí Joan Vidal i el noruec Olav Geilo. Des de la coral s'espera que el guardó sigui una oportunitat per actuar més a l'estranger o fer més produccions. Jo personalment no m'ho creia, però bueno, suposo que sí, va anar tot molt bé. Al públic li va agradar, al jurat també, i molt feliç. Ens van aplaudir moltíssim, el jurat va aplaudir, i jo tant amb la meva companya dèiem que per molt que no guanyéssim, els aplaudiments ja ens servien perquè van ser molt, molt impactants. Felicitat absoluta i doncs un orgull, perquè és un premi molt important i després de tot l'esforç és un sentiment molt emocionant. L'homenatge ha continuat a l'Ajuntament de Granollers. Allà, els membres de la coral, acompanyats dels seus familiars, han rebut el reconeixement del consistori. A més de ser obsequiats amb aquesta imatge de la ciutat, han cantat en directe i s'han pogut fotografiar a les escales de l'Ajuntament.